És una cimera que ja portem dies dient que no volem que es converteixi purament en un acte protocolari, una gran fotografia de família diversa i plural, en el qual no s'arribi a cap conclusió, sinó que, de fet, nosaltres respectem aquesta convocatòria, i anirem perquè se'ns ha convidat, no creiem que sigui la millor fórmula d'afrontar la crisi en aquests moments, no ho pensem, tenim motius per opinar això, i ara m'hi referiré, però en qualsevol cas, també s'ha reconegut, és la conseqüència d'un pacte de l'acord d'investidura de la socioconvergència d'aquesta legislatura, que és el pacte d'investidura entre el Partit Socialista i Convergència i Unió. Si aquesta reunió es converteix única i exclusivament en l'explicació per part del Consell Assessor, el CAREC, del govern en matèria econòmica, perquè després a partir d'allà es faci una ronda, un roll call, una ronda d'intervencions de tots els participants i prou, doncs, home, això, més que una cimera, sembla una costera de barbacoa, això, no? No és això el que necessita en aquests moments Catalunya. Catalunya necessita un govern fort, que tingui les idees clares, que sàpigui el que vol fer i que ho faci. I el que nosaltres esperem d'aquesta cimera és que el govern es presenti allà amb propostes concretes de govern, que en aquests moments, en fi, la nova aritmètica parlamentària permeti desencallar i puguem tenir aquest informe de fiscalització que ens doni transparència sobre el que es va fer en aquell moment amb aquesta quantitat important de diners. Per cert, que hi haurà un conseller en aquests moments, membre de la Generalitat, que tindria també moltes coses a explicar al respecte. No s'entendria, com deia al començament, que Convergència i Unió canviés el seu vot. No s'entendria que Convergència i Unió no votés favorablement aquesta proposta. Només s'entendria com un exemple clar, novament, d'una sociovergència que en el fons amaga altres finalitats.